Sí, bueno, avui estem de visita a Sa Pobla, amb el conseller de Desenvolupament Local i Promoció Econòmica, per aquesta ruta que feim de visites en els municipis de les inversions que estem fent. Com molt bé explicaves, Val·la, són inversions molt associades en sostenibilitat, que aquí l'Ajuntament, aquí en el municipi de Sa Pobla, li suposa un estalvi energètic, que està millorant totes les institucions d'espoli esportiu, d'urbanitzacions, etc. I jo el que vull posar en valor és tota la feina que feim des del Consell, que amb una sèrie de plans d'inversions que tenim en aquest moment estem mobilitzant més de 60 milions d'euros en el municipi. Som plans plurianuals, però permeten precisament en els municipis invertir en temes de sostenibilitat, sobretot eficiència energètica, eficiència o estalvi d'aigua, inversions en general que milloren la vida dels ciutadans a poc a poc, sobretot en municipis, com pugui ser Sa Pobla, municipis que tenen menys recursos i que l'ajuda del Consell és important. Crec que estem fent una feina important en aquest sentit, no? I això, nosaltres per part del Consell sí que s'apostes a ajudar en els municipis, invertint en els municipis, malgrat el Covid, com deia, tenim mobilitzat entre pors o inversions municipals, espais que són més associades a eficiència energètica, estalvi d'aigua, sostenibilitat, instal·lacions esportives, record que també ara està en termini per, que aquí avui estem en una instal·lació esportiva, també estem en termini per sol·licitar projectes. També la reactivació d'inversions, estem, com deia, mobilitzant més de 60 milions en aquests moments en els municipis, que crec que està fent un bon ús i un bon servei en el ciutadà de Mallorca.